Van arribar vostès i el que van fer, doncs, van incrementar l'IBI per decisió pròpia, no perquè cap obligació legal. Han anat incrementant la plantilla amb càrrecs de confiança. I què ens trobem? Doncs que passats aquests 8 anys de govern d'Esquerra, doncs un ajuntament que disposa de més ingressos degut a la participació dels tributs de l'Estat i de la Generalitat i que no té limitacions establertes segons l'article 32 de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Financera, és a dir, que té les mans lliures per gastar. Però la gestió d'aquest govern municipal ens ha portat a tenir un poble en una situació bastant lamentable, amb molts dels carrers deteriorats, amb parcs i jardins abandonats, amb una zona esportiva decadent, i que si bé vostè ha fet referència de les inversions, doncs aquests ulls no ho veuen de la mateixa manera com molts ciutadans i ciutadanes del nostre municipi. Hi ha un desgovern, més que un govern, que encarem un proper inici d'una nova legislatura amb un munt d'interrogants sobre els futurs pressupostos del nostre municipi. El que sí que està clar, senyora alcaldessa, és que en el capítol 1 ha augmentat 1 milió d'euros, sí?, amb personal. Llavors, siguin en comissió de servei o no siguin en comissió de servei, aquest 1 milió d'euros ha augmentat. Si vostè ara aquí em vol posar en una tessitura per posar-me en contra dels treballadors de la casa, vostè va errada, senyora alcaldessa, perquè no ho faré. Vostè ha anat dient tota una sèrie de noms i vostè sabrà per què ho ha dit. Jo no he dit cap nom.